Benvinguts un dia més a Fins als Pistons, estem aquí amb en Jaume i avui anem a un curs de regularitat de Classic Trail Services que ens ensenyaran com bé vam fer l'any passat, una mica com funciona això del rally de regularitat i sobretot perquè així en Jaume pugui entrenar una mica, refrescar una mica de memòria per començar l'Uniride que ens n'anem d'aquí a res. I mira, crec que ja han començat el curs, ens ficarem aquí a la classe, està a petar avui i bueno, ha sigut tot un èxit. So full of you're tall as the ocean. So full of emotion. You're tall as the you're tall as the ocean. And I can't touch the floor. So full of emotion. I can't keep Avui canviem els llocs i en Jaume serà avui farà de mi i res, aviam què tal se'n surt amb això de fer de copilot, així es va preparant una mica per l'Uniride, però res, hem refrescat també una mica de memòria i consells i tot ens han explicat aquí en el curs. El recomanem a tothom que vulgui iniciar-se no només en regularitat sinó també en el rally perquè 4, 3, 2, 1... Vale. Tot recte. Bé, 200 metres haurem de girar a l'esquerra. Va. Pa allà, no pa allà, pa allà. Crec que l'hem liat una mica. Mira cap a dalt. Sí. No passa res, no Tio, és que el dibuix aquest passa res. Ara és el moment de cagar-la. És com veu... Exacte. Tio, després el dibuix m'ha liat molt fort, Ha liat molt fort. Torna fins a baix. Tio, perquè es veia la rotonda com que feies tota la volta. Sí. No sé. Escardat. És raro. Sí, veus, quan Sí. fos així Begur, és que has de tirar cap a Begur. Ah, vale, jo em pensava que t'ho posaven com a referència. No. Si et posen el senyal és Si que et posen el senyal és que has d'anar has d'anar. en aquella senyal. Sí. No passa res, estem en aquest curs per aprendre. El normal és equivocar-se. Jo me'n recordo, a la Seu, a la segona vinyeta ens vam equivocar i ja vam anar per un altre lloc que no tocava. I després ens vam tornar a perdre un altre cop al mig de la muntanya. Fos cap a Begur. Pues vamos. I ara diran, tu què? Fatal, tio. No passa res. Va, és que jo sóc pilot, ja ho sabeu. Sí, No és puc el que hi ha. Deu segons. 8. De 40? 30. Vale. 30, Has de tirar 1 quilòmetre 700.
Pots pujar una mica a la mitjana. Portem mitjana de 24. Va. 25. Ostres, mare, està mogudíssim. Se'ns segueix la de fora, ben bé. Sí. Que no ens descomptem. Bueno, el GPS no és tant. No, però bueno, anem a fer-ho com Però si... anem a fer-ho bé. Segueix ben bé la de fora, Exacte. les rodes de la dreta. Anem a fer-ho com si féssim sondes. Ara el que no he fet és posar cap crono al començar el tram cronòmetre. No passa res. Perquè et diu el temps teòric que hauries de Sí, no, però no passa res. Però si segueixes la mitjana. Això seria el cas, sobretot, que si no anessis amb Rabbit o així. Que només et poguessis basar en temps. Portem mitjana 31. Quan passem aquesta vinyeta, la mitjana puja a 45, 500 metres i ens trobem. És una curva d'esquerres. Que pica. Està content. Això, quan hi hagi una curva d'esquerra, si fa mitja volta entenc que és una curva molt tancada, entenc que és aquella. Sí, aquell. Bueno, doncs, quan estiguem allà, 7, Sí, és aquesta. seguiràs 300 metres i curva a la frente. Vale. Vale, 300 metres. Curva. El que trobarem aquí és un trencant a l'esquerra, que és una carreta allà. Anirem per allà. Bueno, no trencarem. Encara falta 700 metres. De temps més o menys per tot el tour, una mica avançat, tot més lents. Mario, quan follat, darrere. Nosaltres anem a fer ja, per això ho dic. Portem mitjana 33 i estem aquests col·legues nostres van a Unirai perquè van a Pinyole. Nosaltres vam fer nosaltres. Mira, i els del Popa Cruz aquests s'han equivocat perquè els tenim darrere i ells han sortit abans que nosaltres. És normal, o sigui, aquest punt normal. Nosaltres l'hem passat, vam fer un tram cronometrat a tot estiu. Hosti, que no té cap sentit. Sí, vam fer un tram cronometrat, però bueno, bastant ràpid, com si fos superesport. Sí, és una realitat superesport. I vam dir, no és això, no hauria de ser això.
En teoria arribem a... Ah, no, va. Perfecte, arribada, vale. Val, 200 metres, girarem a la dreta, el carrer esquerre és carrer tallat. Doncs ja hem acabat el curs, ara ens donaran el diploma. Hem acabat de fer tot el que són els trams, regularitat i així. Hem estat gairebé una hora. I res, en Jaume, que s'ha estrenat com a copi, bueno, després del curs, què? Ara... Hem corregit els errors típics Sí. i ja sabem com va. Sí, bàsicament hi ha uns quants trucs que te'ls han d'explicar. Bueno, fins que no et trobes amb l'error, Exacte. no entens ben bé de què es tracta. Al final és experiència i és anar-ho a provar i anar-ho resolent a mesura que vas trobant els problemes, doncs vas fent. Doncs jo crec que no ens perdrem per l'Uniride, això esperem. A mi m'espera el cap de setmana que ve un rally d'asfalt amb el Ford RS Cosworth en Quimo, que ja veureu en un futur. I res, doncs ara ens entreguen diplomes i cap a dinar. Bon dia i benvinguts a la 5a edició del Rally Ripollès Clàssic Trofeu Gran Treco.